Diables de Granollers ha tornat a encendre la festa major amb els seus timbals i forques. Els correfocs de la Colla Gran, amb el seu habitual recorregut carregat de pirotècnia, han servit per fer el tancament de tots els actes que organitza l'entitat. Uns actes que, segons Diables, han tingut un any més molt bona rebuda per part de la ciutat i han destacat per la gran assistència del públic i el bon funcionament. Cal recordar que a l'inici de l'estiu la colla no les tenia totes de poder fer els correfocs amb normalitat a causa de la sequera, però celebren que finalment hagin pogut fer tots els actes. Patíem a principi d'any perquè l'any passat vam estar molt a punt de no poder-los fer i bueno, sort que ha plogut i els hem pogut fer amb total normalitat i molt contents, la veritat és que sí. La festa major d'enguany ha estat especialment emotiva per la colla, que va perdre un dels seus membres fundadors, Alfons Senyer, el juliol. Diables ha volgut retre homenatge a la seva figura al llarg de tota la festa, però especialment en actes com els versots i els correfocs de la Colla Gran. Vam fer l'homenatge a l'Alfons, que era un dels fundadors de Diables, que va morir fa poc més d'un mes, i abans de començar el correfoc vam tirar un àudio per dedicar-li el correfoc, també ho vam fer a versots, i bueno, el correfoc d'ahir va anar plenament dedicat a ell. Després d'una festa major plena d'emocions, Diables tanca la temporada ja amb la mirada posada en l'any que ve, els 40 anys de l'entitat, un aniversari que preparen amb moltes ganes. Sí, la temporada que ve ens espera bastant intensa, ja portem tot l'any amb reunions de la colla per mirar com ho encarem i ja estem preparant moltes coses per Granollers i per celebrar aquests 40 anys com Llucifer mana.